Passem al punt 11. Separació de la xarxa Solve.net. Té la paraula el portaveu, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Meliana. Buenas noches. Se trata este pleno, el punto, como ha dicho el alcalde, es separación o salida de las charchas Solve.net bajo aprobación. Hace unos 10 años, el Ayuntamiento de Meliana por el pleno aprobó incluirse a un organismo formado por varios ayuntamientos y localidades. Y bueno, pues para salirse de ese organismo también se ha de enviar un acuerdo plenario. Este punto que se trae fue tratado el pasado día 25 de septiembre en comisión informativa correspondiente y bueno, simplemente lo que se hace es traer para su aprobación un punto, un apartado que iba incluido dentro de lo que se aprobó en el mes de julio por parte de este ayuntamiento, que era un plan de ajuste en el cual pues iba incluido esa parte que era la vinculación que tenía el Ayuntamiento de Meliana en este organismo. Té la paraula el regidor del Partit Socialista. Sí, bona nit. Jo sobre aquest aspecte, bueno, ja estiguem parlant en la comissió informativa sobre alguna coseta, algun detall que va eixir, però jo volia aportar inclús un altre puntet que no sé si no estic equivocat. Diu la proposta d'acord que la separació de les entitats consorciades se farà, diu, el societat cessarà com a membre del consorci sempre que hagi complit els compromisos de tot ordre assumits el 31 de desembre de l'exercici en què se sol·licita la separació. Vull dir, estem sol·licitant-lo en 2012. Per tant, des del meu punt de vista, i si no entenc mal el quadre del pla d'ajustos, és 12.000 euros que s'ajusten respecte de la retirada tant del Consorci Pacton Nord com de xarxes, la xarxa Solve.net, per almenys en el de la xarxa, que són, no sé si són 2.000 o 2.500 euros, no podrien deduir-se com a estalvi. Sabeu el que vull dir? Sí. En el quadre que estic mirant és que tenim l'acte del ple passat, que s'aprova el pla d'ajust, en el resumen, en la taula de despeses, quan arribes a organismes i entitats, posa pactem i la xarxa, són 12.000 euros. No sé la retirada de pactem si té aquesta clàusula inclosa, però vull dir, el consorci de la xarxa Solve.net espera que estem fins que no s'acabi el 2012. Per tant, aquests 2.500 o 2.000, el que sigui, no poden ser aplicats en el pla d'ajust com un estalvi. I això és un punt. Després l'altre, efectivament, el pla d'ajust és conseqüència, vull dir, la resta retirada és conseqüència perquè l'equip de govern ha considerat que no era una línia prioritària. Comentat això en la comissió informativa, es va comentar, el regidor de Cultura es va comentar que era una idea que ja rondinava una miqueta pel cap en els últims anys, perquè no li pareixia, no sé si les paraules eren, no li pareixia, se podien fer un altre tipus de coses, no? Jo en aquell moment he tornat a mirar la pàgina web de la xarxa Solve.net i me pareix que els continguts no me pareixen, com dir-ho, entre cometes, gens perillosos ni gens inadequats. M'agradaria que se concretaren més quines són les raons de la retirada, vull dir, i en tot cas quines són aquestes altres coses que se poden fer en 2.000 o 2.500 euros, perquè estem parlant de joves, és una xarxa d'informació i de difusió de polítiques i és un servei de difusió d'activitats i de programes dirigides a joves. Jo crec que Meliana queda exclosa de tot això per 2.000 o 2.500 euros, no sé si és raonable. Té la paraula el portaveu del Bloc Nacionalista.
Sí, en la mateixa línia, abans de fer la meva intervenció, sí que me demanaria que el regidor explicara concretament què és la xarxa Solesnet, perquè alguns regidors i regidores ho sabem, però el públic potser no ho sap. Els motius reals per eixir-se'n de la xarxa per part de l'equip de govern i què li suposa econòmicament a l'Ajuntament, perquè, com s'ha dit per part del regidor del Partit Socialista, en algun moment s'ha parlat de 2.500, en el pla d'ajust apareix englobat dins d'una partida de 12.000 euros, però en els pressupostos del 2012 vigents la partida és de 1.000. Aleshores, també m'agradaria que el regidor concretara exactament de quants diners estem parlant, de quina és la modalitat de la xarxa Solesnet en aquests moments, a 2012. I després el que he comentat abans de poder fer la intervenció. Bien, la cuantía que el Ayuntamiento aporta desde que se adherió a este consorcio hasta ahora ha sido siempre la misma, 2.500 euros. Es la misma cuantía, así como hay diferencia de otros organismos sí que se ha ido incrementando. En el caso de la Xarxa han sido siempre 2.500 euros. Yo sí que he comentado, y con otra comisión, que viene motivado, pero aquí lo que se trata hoy, lo que se trata hoy es la salida, si así el pleno lo decide, de la Xarxa. Sí que yo expliqué en la comisión los motivos, pero que no es vinculante ahora mismo a lo que es el plan de ajuste. O sea, nos salimos de la Xarxa si así lo decide el pleno, y luego pues no tampoco he llegado a valorar económicamente lo que supone ese plan de ajuste. Yo sé lo que al Ayuntamiento le costaba cada año, que eran 2.500 euros. Lo que hoy se trata el pleno es la salida o no de la Xarxa por parte del Ayuntamiento de Meliana. No sé si quieren repetirme no sé, es algo que pude decir o que dije en la comisión de temas, no sé, no me he quedado con la palabra. No, era un gest de sinceritat que jo agraïs, vull dir, perquè ahir, efectivament, vull dir, és el pla d'ajust, ha dit, és la proposta, està aprovat, se retirem i s'ha acabat. Vull dir, està condicionat i és determinant, però que ja dic, i torno a dir així també, que s'agraïs aquest acte de sinceritat de reconèixer que ja se feia alguns anys que s'estava barallant la idea d'abandonar, de retirar-se de la xarxa. I ahí està, ahí anava la pregunta. Jo no sabia, podia tindre alguna sospita, he mirat la pàgina web i sincerament me pareix, no sé, màgia blanca, per dir-ho d'alguna manera. No entenc quins motius, i per això li preguntava al regidor si podia concretar-los. El motivo de la decisión la tomo yo como concejal, que de hecho sí, es verdad que no se ha llegado a hablar con los técnicos municipales durante hace unos meses ahora. El equipo de gobierno también tenía conocimiento de la decisión que se iba a tomar, ¿no? La podía haber tomado en enero de este año o en febrero o en marzo, las circunstancias han venido como han venido y se toma ahora, ¿no? Y bueno, entiendo, porque fui concejal en la pasada legislatura de Juventud, conozco cómo ha funcionado, no tengo queja ninguna del funcionamiento de la Xarxa, pero entiendo que aquí en ese momento, y más la situación que estamos, pues creo que con ese dinero, independientemente de que haya venido ese error plan de ajuste, pues bueno, entendía y la sinceridad simplemente que de hace un año pues tenía la decisión tomada de si, por lo menos de pedir al equipo de gobierno de salirnos de este organismo, pero vamos, no hay mayor, entiendo que el funcionamiento este año ha sido positivo, ha sido bueno. También es verdad que mucho antes de que se amortizara la plaza de la técnica de Juventud, que era la que acudía periódicamente a las reuniones que se mantenían, y bueno, la decisión está tomada mucho antes de la amortización de la plaza. Y con respecto a lo que ha dicho Josep, bueno, la cuantía es esta, no ha variado, hoy en día no ha variado nada y no sé qué más si me puedes repetir lo que me has... No, si podies explicar exactament què és el Consorci Solesnet, la xarxa Solesnet. El consorcio de la xarxa Solesnet pues, es una agrupación una asociación, un organismo, como he dicho antes, de ciertos pueblos, en su día en 2003, y creo que tú fue el que inició como concejal de Juventud la petición de entrar. Y bueno, pues diferentes, en torno a 21, 22, 23 municipios del Horta Nord,
Lorca Sur, y de hecho se sumó hace algunos días, algún año Carmen Conrede, creo. Pero bueno, pues es hacer actividades, ¿no? Que los técnicos, son trabajos técnicos de los técnicos de cada localidad, pues se reunían periódicamente y bueno, pues aportaban. Con el dinero que se tenía, que tenía este organismo, pues hacían ciertas actividades. Cada localidad pues elegía pues, en el ámbito de música, ámbito de cualquier índole, y se ofrecía a las demás localidades. Cada localidad tenía una responsabilidad que asumía al principio de periodo, y bueno, pues iba trabajando en ese aspecto. Pero básicamente era técnico, eran reuniones técnicas, y lo que por parte de los técnicos se planteaba al ayuntamiento, pues bueno, se aprobaba. Aquí en Mediana, pues sí, lo que sí que también se debe ver, pues cada año había una agenda que se editaba desde la charcha y bueno, se repartía sobre todo por su punto. Pero vamos, Mediana en los últimos años ha participado, su colaboración ha sido más en temas de conciertos o de promoción de grupos valencianos, grupos jóvenes, que son los que luego pues iban yendo por varias localidades. Pero bueno, básicamente el dinero era para lo que daba y eso que se iba haciendo. Té la paraula el portaveu del bloc. Bé, de nou estem davant d'una de les conseqüències del pla d'ajust, de les males conseqüències del pla d'ajust aprovat pel govern del Partit Popular. En aquest cas s'ha estat explicant la separació de la xarxa Xoresnet, un consorci comarcal que fins ara ha permès a l'Ajuntament de Meliana accedir a informació, materials, experiències i servicis que l'Ajuntament de Meliana per ell mateix en solitari no pot oferir. Ho ha dit el regidor, això es va iniciar quan jo mateix era el regidor de Joventut i porta així alguns dels materials que ha permès aquesta xarxa, almenys quan jo estava de regidor, que ha permès la xarxa a l'Ajuntament de Meliana i a altres ajuntaments, i jo sí que m'agradaria que valorara si l'Ajuntament de Meliana estarà a disposició algun dia de fer aquest tipus de material. Ha fet referència a l'agenda anual que s'edita per part del consorci. Cada any s'hi dedica una temàtica adreçada principalment a persones joves, especialment d'institut. Enguany, tal com diu la pàgina web, que jo també he aprofitat per a entrar de nou, està vinculada l'agenda a la salut, a diferents aspectes de la salut, tant a nivell alimentari com de l'esport, com d'altres aspectes. En altres moments s'ha parlat de la salut sexual, en altres moments cada any s'ha fet d'una temàtica i s'il·lustra, l'agenda normal s'il·lustra amb complements d'informació molt útil feta per tècnics i especialistes respecte al tema. Un altre element, per exemple, que jo crec que és de molta utilitat, que s'ha fet a través de la xarxa, és una guia de les instal·lacions de turisme juvenil, bàsicament de la Comunitat Valenciana, però també d'altres àmbits. També se feu en el seu moment una guia en aquest sentit sobre la mobilitat per tota l'àrea metropolitana, que també ha sigut molt útil, recollia tota la informació de línies d'autobusos, de metro, carrils bici, etc. Permetia tindre una informació molt fàcil. S'ha editat, per exemple, també un CD amb un joc interactiu sobre el tema de les drogues, crec que molt útil, de les diferents drogues, les seves conseqüències, tota informació feta per professionals. S'ha fet la pàgina web, que a l'inici era una cosa molt simple però que ha anat completant-se i té uns camps molt importants de totes les temàtiques, àrees que poden ser d'interès per als joves, on se va penjant informació periòdica renovada de 1.000 aspectes. El que abans era una guia, ara ja ho pots trobar en la pàgina web, pots accedir a un munt d'instal·lacions perquè les noves tecnologies ho permet. És a dir, coses que l'Ajuntament de Meliana és impossible que se pugui plantejar fer-les per ell mateix, sobretot perquè tindria un cost molt elevat, i estem parlant d'un pla d'ajust i de mesures d'estalvi i d'optimització de recursos, etc. Jo crec que
que evidentment la xarxa feia i fa una funció molt específica. S'ha parlat també del circuit de música, és a dir, que la xarxa permetia tindre els materials i permetia anar acollint en funció dels seus recursos econòmics, dels interessos dels diferents governs i àrees de joventut dels diferents ajuntaments, podien anar acollint a diferents programes, que evidentment això tenia un cost addicional, però que permetia ajustar preus, permetia tindre uns preus tancats per a determinades activitats i uns recursos al nostre entendre molt positius. Per tant, sorprèn i molt que el Partit Popular renunciï a un consorci comarcal que facilita prestació de servicis i optimització de recursos públics. Entenem que és una contradicció, una total contradicció, la tendència que marquen tots els experts i els mateixos governs del Partit Popular, que el que estan demanant és precisament que en aquest cas els ajuntaments tendim als consorcis, tendim a les mancomunitats, tendim a mancomunar serveis, tendim precisament al que vostès ara volen renunciar. Difícil també de justificar que per una banda tot aquest argumentari siga útil per a justificar el conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Tavernes Blanques i en canvi no siga útil per a justificar un conveni no només de l'Ajuntament de Tavernes Blanques sinó en un munt d'ajuntaments de tota l'àrea metropolitana. Per tant, és tota una contradicció per 2.500 euros anuals. O sigui, 2.500 euros anuals és el que permeten a l'Ajuntament de Meliana participar en el manteniment bàsic de la xarxa Solesnet. Si tots els ajuntaments del Partit Popular feien això ara mateix, és que no es podria mantenir en la pàgina web, que és una ferramenta fonamental per a la gestió de recursos de joventut. Fonamental. Perquè si no, l'Ajuntament de Meliana, l'àrea de joventut queda desconnectada de la realitat perquè no té accés a aquestes informacions. Per tant, jo trobo que és una decisió molt desencertada. Més encara, en aquesta decisió el Partit Popular fa un pas més en el desmantellament d'una àrea, l'àrea de joventut. Vull dir, vostès poden reorganitzar, però que trobo que és difícil d'explicar és el desmantellament, perquè això no és una reorganització, és un desmantellament. Se suprimís el personal específic de l'àrea, es retalla pressupostàriament d'una manera important i ara l'únic element de coordinació de servicis amb altres ajuntaments vostès se'n carreguen. Per tant, nosaltres entenem que és una molt mala decisió per a la gestió de l'àrea de joventut de Meliana i en aquest sentit votarem en contra. Yo volia reiterar l'advertència, vull dir, elevar la consulta a l'interventor, que me pareix que per almenys el dubte està de la consignació, de no poder llevar la consignació de l'any 2000 dels 2.500 euros. No se fa? No se fa? No està contemplat? Bueno, efectivament, doncs això, llevar la consulta a l'interventor, això des del punt de vista d'error, anem a dir, administratiu. I després sí que volia fer una reflexió, vull dir, sobre el tema de joves sí que ha parlat el regidor del bloc, però és que a més en el pla d'ajust estem parlant de reducció de l'ADL, se n'hem eixit del pacte territorial per a l'ocupació, que és el pacte nord, enguany no van haver pràcticament, no van haver subvencions per a els ajuntaments del tipus de Morga i tot això, normalment estem habituats. L'atur està creixent, els joves són els que més estan patint. Si damunt es lleven instruments d'informació, no sé, jo vull ser suau i només dir que m'agradaria que tot això se pensara o se repensara un poquet. Bien. Bueno, a ver, este tema está más que meditado. Yo también no pretendo ser ni suave, ni duro, ni blando, simplemente una realidad. Llevo 4 años en esta concejalía. Tengo mi opinión muy personalizada del funcionamiento de lo que ha sido esta charcha y no voy a criticarla. Y no, de hecho, ni lo critiqué en la comisión, ni voy a criticar ahora. Ni voy a valorar si realmente a las jóvenes de Meliana ha servido más o ha servido